Una manera d'entendre la música. Una manera d'entendre l'oci. Una manera d'entendre la vida dels joves. Una manera d'entendre tot allò que més t'agrada. Arriba a Canal Català Digital Hits, el programa que faltava a la TDT. Sabem que ho estaves esperant. Ara ha arribat el moment. A partir d'aquest dissabte, a les 2 del migdia, Digital Hits, a Canal Català.